explicar-li a Fabra el president, no el de Castelló, Fabra president, de què pensa fer en les xifres de l'EPA, la destrucció d'ocupació, i què pensa fer amb la gent que té necessitat en el nostre territori. I li diu, a més, que la culpa és que han balafiat els diners, han arruïnat el nostre territori, s'han pujat en el Ferrari i tot això. I quan vaig a Enric de la Trona, l'alcaldessa d'esta ciutat, doña Rita Barberà, li diu, escolta, bueno, no, escucha, yo no he ido nunca al Ferrari. Y la foto no sabem. Diu, y tú sí que te pegas la vida juerga. I ahí ja ha començat ella. Vos penseu que Cotino li ha dit algo? No. Ahí enmig del corredor, sense deixar-lo passar, increpant-lo, renyint-li, en fi, se senta. Fa la pregunta a Fran Ferri i li diu, oiga, senyora consellera, això de que vostès hagin enxufat els xiquets del PP allà on li vaig i el treball que anaven a crear fa no sé quants milers de joves, han sigut 29 puestos de treball i d'ahir 21 ha sigut pas que tenen el carnet de noves generacions del Partit Popular, això què me pot explicar d'això? Diu, això li puc explicar que vostès tenen 30 col·laboradors ahir en les Corts Valencianes, que no en cobren, però 30 col·laboradors. Total, me toca a mi preguntar i dic, oiga, així en este país tenim un 10 punts menys de cobertura de prestació per desocupació que en la mitjana estatal. Això, juntat a les xifres de pobresa, vol dir que així n'hi ha molta gent passant molta necessitat. Què pensen vostès fer? I llavors van i me contesten que el germà del diputat Baldoví ha fet moltes hores extraordinàries els últims 3 anys. Això és verídic i ahí estarà el diari de sessions perquè ho llegiu. A partir d'ahí els del PP han començat a increpar-nos, a dir-nos a veure lo del germà de Baldoví, que l'home és electricista. I clar, vidren quan falla la llum, que normalment és de nit, i entonces, clar, tenen que pagar més hores. En fi, que expliqueu, va, vosaltres, els corruptes i els opacos. I entonces jo m'ha girat i els ha dit, miren, no tenen vostès vergonya, i li ho he dit de vostès, no tenen vergonya. I entonces quan m'han dit, sinvergüenza, falsa, delincuente, entonces ha dit que no tenen vergonya ni l'han conegut. I entonces continua a dir, 1, 2, 3, a la calle. Que ni se sentia... El 3 no l'ha dit. La 3 no l'ha dit, que no? Si és que no se sentia... Que podria dir-ho, però no ho ha dit. Claro, en el vídeo ahí sí sent, però en els altres allí no sentíem res. No sentíem res més que l'algarada del Partit Popular al que en ningú moment els han cridat l'atenció. I entonces quan ha dit que se vaya, pues yo le he dit, pues no me voy. I això és el que ha passat, i ja està, ni més ni menys.